L'augment d'habitatge, del parc d'habitatge públic a la ciutat de Barcelona sempre és una bona notícia. És a dir, aquesta compra la valorem doncs, amb alegria, sobretot en aquest cas doncs, perquè estem parlant del Poble Sec. El Poble Sec és un dels barris més castigats pels processos de gentrificació i a més és un barri que té una trama i una trama urbana, no? una compactació que fa difícil trobar doncs, espais per construir, solars on puguem augmentar aquest parc d'habitatge públic d'una manera doncs, més substancial i, per tant, poder fer la compra d'un edifici amb 16 pisos al Poble Sec és una bona notícia. Serà l'Ajuntament qui regularitzi les situacions de les famílies que estan vivint, depenent de les condicions de cada família. Per tant, doncs, ara comença també aquest procés, però sobretot podem donar la seguretat a aquestes famílies de que podran seguir vivint en els edificis.